La millor arma que ha tingut el franquisme, la millor, més que les armes i més que tot, ha sigut el terror, la por i el silenci. A l'hora se van presentar els guàrdies civils donant-li una cita perquè el dia següent se presentés per a ser interrogada. I ella estava embarassada de 8 mesos, o sigui que jo ja estava en el ventre i ja m'estaven buscant la Guàrdia Civil. Porque lo que están diciendo con Franco se vivía mejor es pura ignorancia. Absolutament. Pura ignorancia y pura no saber que ha sigut el franquisme. Digo, ¿dónde se ha visto un partit en minoría que pacte con los burguesos y que nos digan que nos paralicen? Si lo único que tenim de força, para mi parer, lo único que tenim de força és la mobilització de la classe treballadora. I la presència al carrer. I sortir al carrer és l'únic poder que tenim. I si tenen minoria i nos diu encara nos esteu frenant. Franco va morir fa 50 anys, però el franquisme i els seus hereus segueixen ben vius i cada vegada tenen més poders. El feixisme mai va marxar del poder a Espanya. Els franquistes han estat sempre el poder polític, econòmic, mediàtic i judicial durant 50 anys i ara volen que tornin els temps grisos, els temps dels grisos. Amb aquests grisos s'hi van trobar milers de persones que es van organitzar i van lluitar contra la dictadura, arriscant-ho tot, la vida inclosa. I s'hi van arriscar no per un ideal abstracte, sinó empesos per la pura necessitat. El discurs oficial, però, ha posat sempre el focus en uns pocs dirigents, en homes d'estat que van passar de la lluita a la reconciliació, que van oblidar el passat, oblidant els milers de protagonistes, de dones i homes, que van formar part d'un moviment, d'una experiència que cal explicar, de la que cal aprendre. Fem Memòria, Fem Democràcia és un podcast original de Cooperativa TV, produït pel Viver Cooperatiu amb la col·laboració de la Fundació Neus Català i l'Arxiu Històric de Roquetes Nou Barris, amb el suport de l'Ajuntament de Barcelona. Després d'abordar la lluita antifranquista des de la repressió, avui posem el focus en la força invisible que va sostenir la resistència, l'organització en plena clandestinitat. La història oficial, sovint masculina, ha oblidat la feina colossal de les dones que, mentre sostenien la vida familiar en ple franquisme, creaven les xarxes d'un futur lliure. Elles van ser la columna vertebral de la resistència, assumint el doble risc de la repressió i dels rols patriarcals de l'època. Avui coneixerem el testimoni d'algú que ha fet de la seva vida un compromís inesgotable i un exemple per totes i tots. Algú per qui la repressió va ser el seu bressol. Ella és l'Antònia Jover del Olmo, militant històrica i dirigent del PSUC durant la transició i actualment vicepresidenta de l'Associació Catalana d'Expresos Polítics del Franquisme. Hola, Antònia. Moltes gràcies per acompanyar-nos avui i per compartir la teva història amb nosaltres. Bona tarda, molt de gust. En primer lloc, ens agrada sempre en aquestes entrevistes poder preguntar pels orígens de la militància antifeixista. En el teu cas, la teva vida ve marcada per la repressió que pateix la teva pròpia família. Com van ser aquests primers anys de vida en una presó franquista? Bueno, pues los primers anys va ser en el 39. O sigui, va ser per part de la meva mare. La meva mare tenia 25 anys i va ser detinguda quan estava embarassada, quan estava ja com 8 mesos. Va despedir al meu pare, que sortia per agafar el barco en Alicant, i ella se va dirigir pensant que se quedava sola en Madrid, se va dirigir a Alcalá. En Alcalá estava la seva mare, la família, en Alcalá de Henares, i quan va arribar, només arribar, baixar del tren, al arribar a casa, que estava en carrer Major, número 17, que és la casa de la meva àvia, a l'hora se van presentar els guàrdies civils donant-li una cita perquè el dia següent se presentés per a ser interrogada. I ella estava embarassada de 8 mesos, o sigui que jo ja estava en el ventre i ja m'estaven buscant la Guàrdia Civil. Sí, sí. El dia següent va ser la meva àvia la va acompanyar perquè una setmana abans li havia contat la meva àvia que havia sortit un desfile de dones con el cabell rapat y con aceite resino y ser humilladas, pues claro, con lo que considera
prendre mig litre d'aceite de ricino. Aleshores la meva àvia se lo va explicar, la meva mare tenia molta por perquè al mig litre d'aceite de ricino li semblava que podia avortar. I ella pues esperava con molt carinyo, va ser una niña muy desitjada por los dos, por els meus pares, i sobretot per la meva mare. El meu pare no, perquè no tant, però la meva mare pues, volia una... I aleshores pues, va ser interrogada con las torturas psicológicas de aquella época, del 39, pues que en final de primers de abril del 39, que era cuando va a entrar Franco, y bueno, no, tenían por de ser torturada físicamente, pero no va ser psicològicament. Al final van dir-la que a la presó directament. I clar, la família se va mobilitzar perquè deia que la presó no havia condicions i vas aconseguir néixer en casa de la meva àvia por la movilització de la família que estava en contacte con la iglesia i coses que en aquell moment tenien més pes. Aleshores vas néixer en casa de la meva àvia en juny i quan vas néixer va sortir una amiga que tenia, que se deia l'Agustina Ventura Corral. El seu pare era l'editor del periòdic d'Alcalá i li va dir que vas a veure la nena que ha tingut la meva amiga, perquè m'han dit que és molt maca, i el pare le va dir que la disfrute lo que pugui, perquè ha sortit una llei d'Antonio Vallejo Nájera en la que totes les nenes nascudes de republicanes o rojas se las treguin a les mares para donar-les a famílies catòliques o a la iglesia. Digo, por lo tant, que la disfrute lo que pugui perquè segur que se la treuran. Aquest va ser el meu primer d'haver el perill de treure de la meva mare. Bueno, l'Agustina va dir, i senyora Margarita, he pensat que podien anar a batejar a la nena i anar a batejar, jo seria la madrina i així acudiran al meu pare, que té la influència, i no se la podien treure. Això és el fet de per què l'Agustina va ser la meva padrina, va sortir i jo la vaig conèixer després tota la meva infància i part de la joventut a l'Agustina Ventura Corral. Això me va salvar perquè en el mes d'agost la van jutjar, tot el temps va estar detinguda en casa de la meva àvia, con dos guàrdies civils a la porta, ja detinguda, com si estigués a presó, i quan va entrar en la presó en el mes d'agost, la van jutjar, la van posar 20 anys i un dia per res, o sigui, per no trobar al meu pare, i perquè era de la JCU, ella, la meva pare, pertenecía a la joventut, i al Socorro Rojo, que ajudaven a los lluitadors, clar, a fer treballs i coses. Aleshores ja va ingressar en presó con 20 anys i ja me va portar a la presó. No volien deixar-me perquè con l'amenaça de que me podien raptar. Aleshores vas entrar a la presó. A los 3 mesos d'entrar a la presó se van presentar tres falangistes i el director de la presó, don Venancio, la va cridar i le va dir que me preparés a la nena perquè tenia que entregar-se-la a 3 falangistes que havien dit que vindrien a buscar-me. Clar, la meva mare se va posar com una leona, digo, sobre el meu cadàver me treuran a la meva filla, i ell diu, bueno, no te poses així, diu, està batejada. Digo, sí, està batejada i l'Agustina Ventura Corral era la seva padrina. I aleshores don Venancio era amic del pare, i va dir, digo, l'Agustina és la madrina. Aleshores no te preocupes que ja m'encargaré jo de parlar amb ells. Això va fer que me va salvar i vas estar 3 anys a la presó con la meva mare. I allà va ser la niña i vas tindre la única foto, que gràcies a això també tinc la foto, però va servir de propaganda perquè la meva mare, com estava a les 24 hores amb mi, me portava com una nena, com una nina. I tenia una llet molt bona,
que el metge le va dir, cuidado, digo, que no sàpiguen què llet té, perquè te raptarien. Digo, para alimentar a los ricos, a las fillas. Pues sí. Digo, porque tens una llet. Y ella, pues la llet que tenía, pues vas a estar mamant los 3 anys de la presó. Déu-n'hi-do. I jo dic, he sobreviscut sana por la bona llet de la meva mare, nunca millor dit. Sí, no. Por la bona llet de la meva mare. I bueno, vas estar los 3 anys que van sortir, a los 26 mesos van anar a Ventas i un mes abans de fer los 3 anys va sortir de Ventas, de la càrcel de mares de Ventas, van sortir ja en llibertat condicional, perquè després la meva mare va estar 4 anys, cada 15 dies presentar-se a la policia, a la comissaria per a fitxar. I tinc tots els papers de fitxes, que va el segell de fitxar-les de la policia durant 4 anys. A los 4 anys, o sigui, pràcticament són 7 anys de presó, de no poder anar a cap. I a los 7 anys, a los 4 anys, va anar-hi i li van dir, bueno, vostè ja porta molt temps aquí venent. Digo, y la mamá que va a decir, pues lo que me están diciendo. Y precisamente va a ser donde anava a fichar, era en la DGS de la Puerta del Sol. Porque cuando va a sortir de la presó, va anar a treballar i a viure en una habitació en Montera número 4, y precisamente pensant que tenia que acudir a la DGS de la Puerta del Sol a fichar. I al estar 4 anys, i le van dir, a los 4 anys, le van dir un policia, i com ha estat 4 anys vinent? Digo, si vostè tenia que haver tingut no me sortir de la presó de Ventas, le tenia que donar la llibertat total. Digo, ¿y por qué me han hecho? Y encara el policia le va dir, segurament com vostè és tan atractiva, segurament és que els companys voldrien veure, o sigui, més a més, sobre de conya. Segurament és que com la veuen tan atractiva, tan maca, voldrien veure'l i les donaria pena de no veure'l. I bueno, con conya. Sí, a sobre. Final del 42, el papà va enviar-li a la mama una carta, perquè estava a punt de sortir, i enviar-li una carta dient que se trobava en Yeserías. Claro, la mamá ya pensant que cuando surtís se quedaría en Madrid a treballar para atender al papá en la presó de Yeserías. Claro. Y a mí me va a dejar en Alcalá de Henares con unos tías de monjas. Una tieta que era demandadera del Col·legi de Monjas, que estava en la mateixa plaça on estava la presó. És casualitat. Aleshores la mamà cada 15 dies me venia a veure, i una de les coses que m'ha explicat sempre la mamà, perquè jo en casa m'ha parlat sempre, he tingut la sort de no ser de les nenes que els pares li han parlat, i vaig tindre la sort de que m'havia parlat que el meu pare de la presó. I jo li deia, mamà, en aquestes finestres que estan enfront, en la mateixa plaça, que és Patrimoni de la Humanitat, en una part està el Palau Arzobispal, en l'altra les Bernardes, que és on vivia la meva tieta i jo, he viscut allà, i en l'altra part estava la presó, tot el que és la part de la presó. I jo deia, jo somio per les nits i que yo corro por allá, por aquella finestra, por unas escalas, y le deia la presó como estaba a los 7 anys. A los 7 anys. Wow. I le deia com estava la presó per dintre. I la meva mare se me quedava mirant. Digo, jo no he estat allà. I lo somio totes les nits. La meva mare me va dir, sí, hija, sí, has estat allà. I aleshores la meva mare, con el llenguatge infantil, me va explicar el por qué yo había estat amb ella allí dintre. Digo, pero se va a quedar parada, porque digo, ¿cómo se le ha quedado en el cervell la imagen de tot? ¿Cómo le vas a explicar todo lo que feia jo dintre, cómo corria i com... I la gent és curiós. Psicològicament és curiós com se te queda de nena les coses de la presó. A partir d'ahí sempre la meva mare m'ha parlat i no m'ha ocultat mai res. Ja he tingut converses sempre amb els papàs de... Clar, a l'hora de desenvolupar la consciència política és molt important tenir aquest llegat familiar, evidentment. És importantíssim que les famílies s'expliquen i parlen. Jo sempre lo dic,
la millor arma que ha tingut el franquisme, la millor, més que les armes i més que tot, ha sigut el terror, la por i el silenci. El silenci ha sigut terrible, perquè ha sigut el silenci de los republicans també, ha sigut de les esquerres, que no han parlat als seus fills. Inclús els fills han sortit després enemics perquè no han sapigut la història. I han sapigut la història del franquisme, però no la de la pròpia família. La seva tieta. Eso ha sido terrible. I això no. La joventut té que saber la història. I és la millor manera que te pots educar i que pots impedir ser de la part contrària. Clar, no, evidentment. Tu, ja tornant al cas personal, en quin moment te n'adones que has de militar i organitzar-te per poder canviar la societat? No? Què et va portar també fins al PSUC, fins a la militància política concreta? Pues mira, la militància política concreta va ser quan me vas trobar con el papá. Jo a los 16 anys, bueno, a los 15 anys ja deia a la mamà, jo me'n vaig amb tu a Madrid i jo. I el meu pare, quan le van posar en llibertat, va ser per una... Bueno, és una altra història que seria molt llarga de contar, tinc que escriure alguna vegada, a veure si tinc temps, però és una altra història. Però el papà, quan va sortir d'Alcalá de Henares, va sortir desterrat a Barcelona. Al ser desterrat a Barcelona, no le van deixar ni saludar ni a la mamà ni a mi, ni res, ni veure's. Simplement la Guàrdia Civil le va acompanyar a l'estació i le va desterrar per a Barcelona. Aleshores jo tenia 8 anys. 8 anys, vale. Jo tenia ja 8 anys. Sí. Aleshores el papa va desterrar a Barcelona. Clar, a Barcelona le van desterrar sense documentació. La seva professió era músic i sempre el clarinet, que se la van robar en el camp d'Albatera, le van robar el clarinet un falangista que l'havia comprat en París i tots s'enamoraven del clarinet quan lo veien i el falangista le va robar el clarinet. Y siempre él, porque decía que el músic era com el metge, que portant el seu instrument per tot el món sencer, que era el llenguatge internacional, i a tot el món se guanyarien la vida, tant els metges com els músics. Doncs sí. I el papa sempre deia això, i sempre portava el seu instrument quan anava per qualsevol dia. Portant l'instrument me guanyaré la vida. Però va vindre a Barcelona, le van robar els instruments, no portava documentació, i quan va arribar a Barcelona vam intentar a veure si s'incorporava alguna orquestra o alguna de música, però clar, en el franquisme la música no se guanyava en la vida. No. I menys sense documentació, sense instrument de cap mena, no va poder aconseguir-ho. Se va intentar, total, que no va poder, fins que va con una cosina germana que tenia influència aquí en Barcelona, le va aprofitar, le va ajudar i se va llençar a comerç, que era el que més guanyava la vida, venent gelats ahí en la playa. Aleshores, va començar, que és una miqueta, seria un còmic, o sigui, fer un còmic d'aquesta part de la història, però al final se va sortir i va aconseguir guanyar-se la vida con los gelats i refrescos i això de... Al final va posar un negoci i con el negoci ja se va arreglar la documentació i ja va anar a buscar-nos a Madrid. I jo ja en aquest moment tenia 16 anys, a punt de complir els 17. Va anar en el mes de març. A l'arribar a Madrid, una altra va a buscar-nos i estàvem en la calle Montera, número 4. La mamà i jo estàvem dormint allà, estàvem vivint allà. Y bueno, es una otra historia que también es más lenta ya. Es una cosa como de película, eso de cómo nos va a trobar y cómo... Total, que al final nos van juntar. Y va a decir, bueno, pues para Barcelona. La mamá digo, mira, tiene una profesión que me han dicho que en Barcelona, una amiga que era compañera de Petate en la presó y estaba en Terrassa. Y digo, siempre me está escribiendo, vente cap aquí, que aquí... te guanyaries molt bé la vida en los hotels porque hay mucho turisme. Claro. Digo, ja començava el turisme. Moment incipient, ja. Digo, i te guanyaries molt bé la vida. Aleshores, digo, i mira, jo, perquè la mama és molt independent, ell ja sempre tenia que treballar i guanyar-se. Era molt, jo digo, ha sido avançada en el seu temps. Doncs sí, i tant. I era molt independent. I aleshores digo, pues mira, pues tiene una amiga ahí en Terrassa, pues podem anar la nena i jo, ja que t'ha agafat tanto cariño, perquè en el moment que a los 16 anys vas trobar al papà,
vas començar a parlar amb ell i clar, me vas compenetrar tant de l'educació que portava de la iglesia, perquè solo iban a col·legis religiosos, pero me va a preguntar el papá, digo, bueno, ¿y qué haces cuando vas a anar a acompañarle para recollir la maleta a Atocha? Va baixar caminant tot el carrer Alcalá i Cibeles, i solo parlava jo. I aleshores me va dir el papá, digo, bueno, ¿y qué has après de tot aquell temps? I jo le vaig dir, pues mira, digo, pues mire, he après que no mereix la pena, si aquesta és la forma de vida, és una hipocresia i una falsedat, i si no mereix la pena viure així, con aquesta hipocresia falsedat. I el papá me dijo, no, usted aprenderá otros años. Y yo le digo, ¿y por qué me digo de usted si yo soy una niña? Me han recordado siempre de las parábolas con papá. ¿Por qué me digo de usted si yo soy una niña? Y digo, porque yo soy una persona que los que me llaman, yo trato a cada uno como me tratan. Claro. Si tú me tratas de usted, yo te trataré de usted. Y si me tratas de tú, yo te trataré de tú. Pues le di a la mamá, fa poc que le di a la mamá que me agradaría tutearla, y la mamá me ha dicho, pues yo tenía de respeto a mi madre y la he llamado de usted hasta el final. Y me dice el papá, pues a tu madre la dirás como quieras, como vulguis, però a mi, si me dius de usted, jo te trataré de usted. Aleshores vas començar a tratar-la de tu, me va donar molta alegria perquè tenia moltes ganes de tratar els papás de tu. Home, és un trencament, no? També un apropament. I ell me va dir, jo te trataré. I aleshores el papa dice, no, hija, hay unas otras formas. I me va dir, estic orgulloso de veure que té una hija que raona tan bé, sense dir-li res, que analitza tan bé lo que ha viscut. Estic molt content. I a partir d'ara, el papá te donarà llibres, veràs que hay unas otras formas de veure la vida, unas otras filosofías de vida. Hay unas otras filosofías de vida. Te donaré llibres, lo comentarem, i a partir d'ara ja veuràs com aniràs més segura. Clar, és que al final hi ha una vida més enllà, no?, del que ja coneixíem. Clar. I aleshores me vaig trobar el polvo, pues clar, 100 graus me va tornar la vida, me va donar 150 graus, ¿no?, de lo que había après a lo que yo necesitaba y lo que lo necesitava, perquè de la forma que l'havia parlat vol dir que necessitava això. I vas estar fins a Atocha, van estar. I tinc la foto de quan a Atocha, tinc la foto de quan van, que l'altre dia me la van enviar hasta los joves aquests. Digo, però aquesta foto no és d'escacs, aquesta foto és de quan vas conèixer a papà, i de quan anaven a Atocha. I tinc la foto de los 2 anyets que me feien servir de propaganda en la presó, para ver las nenas que ben tenían las nenas en la presó. Luego la que la tenían era la meva mare que me cuidava. Exacte. I aquestes fotos les tinc gràcies que en casa tinc les fotos d'aquestes. Pues en el moment que vas arribar a Barcelona, clar, al trobar-me con el papà ja vas començar a ell explicar. Bueno, los 2 primers llibres que me va donar és la historia de las especies de Darwin y la historia y el de las especies el llibre del origen del hombre y el origen de las especies. Exacto. Sí. El origen del hombre y el origen de las especies de Darwin va a ser los primers llibres que tú veràs. És que sí. Por 7 anys. És que clar, sembla que no, al final això ja obria un món absolutament diferent, ja no estem parlant d'uns llibres profundament polítics, és la teoria de l'evolució, bàsicament. I després de la teoria de l'evolució me va donar el conte de Voltaire el debate entre religions. Bueno, ja me va entrar... Aquí ja es va trencar tots els esquemes. Me va trencar de tal manera que ja mai més en la meva vida, jo que ja m'he fet una atea, però a partir d'això ja me vas fer tan convençuda que me va anar hasta la por que tenia de totes les religions i de tot. Això era important, sí. Vol dir que ja vas començar a confiar en mi mateixa i vas agafar de tot, depèn de mi i depèn del que jo... Clar, al final,
era molt important tot el que era l'organització col·lectiva, però clar, també estem parlant d'un context en el que la implicació individual era molt important. Clar, això ho parlàvem fora de càmeres, ara ho portem cap aquí, no? Però durant la transició, a casa vas tenir amagats a dirigents i líders del PSUV, com pot ser Gregorio López Raimundo. Clar, llavors, parlem de les implicacions personals, de què podia suposar per la teva família que de cop i volta es descobrís que això estava sent així, com es construïa una xarxa de suport al teu entorn per poder fer front a aquesta mena de perills. I clar, també, quines anècdotes o quina anècdota guardes amb més carinyo? Perquè he sentit alguna cosa sobre uns escacs que crec que és molt interessant. Bueno, yo cuando vas a arribar a Barcelona, con papá, lo primero que me va a colocar es en el instituto para estudiar, porque tenía la obsesión de estudiar. Volia ser mestra, pero al final, como tenía el negocio, vas a estudiar comerç. Al estudiar comerç, vas a estudiar taquimecanografía en el Instituto de Poblenou, de la Rambla de Poblenou. Y Instituto Pitman, de la Rambla de Poblenou. Aleshores, al estudiar, los primeros exercicis van ser volent el català a l'escola. O sigui, fent els exercicis de mecanografia, ja feia volent el català a l'escola, volent la llengua catalana, volent l'amnistia, i tot aprofitava, le posava el cartó enrere, el cartó feia diverses còpies, les tallava i les feia, les llençava, després quan sortia les llençava per el carrer. Els pamflets pel carrer, Déu-n'hi-do, ja només començar. O sea, eso, como ya vas veure, que no va passar massa temps, perquè esto te parlo con 17 anys ja. Quan vas complir els 17 anys, o sea, un any, un any ja vas començar a fer tot això. O sea, mira si tenia ganes i estava convençuda. I després el papà, quan vas arribar a Barcelona, una altra cosa que tenien era estafeta. Tenia estafeta, l'estafeta saps el que és? Sí. Tenia estafeta, que nos venien les maletes i ninots i això nos venien de París. I con las revistas, el Mundo en Treball, el Nous Horizons, totes les revistes del PSUV, venien totes con el paper finet com de fumar, molt fi. I clar, entraven moltes. I després aquestes los feien paquets i el papà ja tenia 5 distribuïdors de la SEAT, de la universitat, de la maquinista, del Mercat Central, allà que estava enfront de l'estació de França, i tenien 5 llocs de companys que distribuïen per allà i les duplicaven. I tenien 5 llocs. Com tenien el cotxe, trucaven, i quan trucaven les distribuïen 25 hores, tenien que estar... Clar que havien d'estar ja en moviment ràpid. I aleshores, quan vas complir els 18 anys, van comprar una zapateria con la idea de continuar, ya te parlo de 18 anys, con la idea de continuar la estafeta, porque al vindre con la zapatería, pues ya entraban los modelos de zapatos, entraban, que nosotros no teníamos res de zapatas, pero bueno, con la idea de que entraban las maletas y con una maleta más o menos no se notaba. Aleshores, como venían las maletas de París, pues tenían las maletas de la zapatería y bueno, y no sé, y pasaban desapercibidas. Y aleshores, como verás, tot enfocat de cara a la lluita. O sigui, tant les cases com tot. Què va passar? Que tot aquell temps de la zapateria va haver una caiguda de terrasses a Badelies en l'any 59, 59-60, va haver una caiguda de 100 i pico de persones. I hi havia moltes caigudes contínuament. Aleshores van pensar que aquestes és que tenien infiltrats dintre i quan hi havia un grup de 40, 50, 100 persones, preparaven la policia i com els infiltrats havien xivat i tota l'organització caia. I aleshores el José Serra del Román, que era el que estava en contacte amb nosaltres, el que més contacte tenia, va vindre i li va dir a papà que
havien pensat de fer una neteja de tot l'abast d'organització, de lo que era més perillós, o sigui, perquè s'havien donat compte de que tenien molt dolenta informació, les desinformaven, a més de desinformar, que en el moment que havia organització ja caia. Clar, estaven molt exposats. Te parlo del 60. Sí, sí. Que si estaven disposats, nosaltres que eren de les famílies més completes, porque tenían el negocio, no estaban en fábricas para perillar de las huelgas, Clar. tenían coche, tenían la facilitat la gent nos creia més burgesos que per aquestes tonteries. Bueno, el local, no? El petit comerç. El petit comerç. Sí, sí, la idea aquesta. Tenien el petit comerç, la mamà, jo i ell, tots eren... jo, perquè jo quan ja vas sortir de la... vas acabar de fer les octavetes i vas acabar el comerç, li vas dir a papà, vull ingressar, me'n recordo les paraules d'ell, vull ingressar puc ingressar ja, agafar el Puc ja militar, carnet? sisplau? Militar, jo vull... Però ja de ple, no? Ja oficialment. A més que ja. li deia, ja vas amb tu a lluitar, doncs ja comunica que vull ser, ja, que vull pertenecer a la... Digo, no, aquí no hay juventud, me va dir el papà, aquí no hay juventud, aquí és la clandestinitat i tots lluitem igual. Aquí tots junts, no? Tots estem junts, aquí no hay ni juventud. Digo, bueno, però jo vull ingressar al partit. Digo, bueno, però has de... I mira, aleshores me va començar a donar classes de si m'agafa la policia, com he de comportar-me. Vam passar de la teoria de l'evolució a la teoria de la repressió, ja directament. Aleshores me va a lesionar com comportar-me ante la policia si me agafa la policia. Però me va a parlar molt crudament. O sigui que... I digo, i de cara al partit, tu pensa una cosa, no se te passe per la imaginació, con 18 anys, no se te passe... Al partit se ve a donar-lo tot, inclús si necessitat la vida, eren una miqueta... Sí. Se viene a donar-lo tot, però no penses mai en rebre res, O sigui, això me lo va posar en la ment. Mai penses en el partit rebre. Vens a donar-lo, per transformar la societat. Perquè per transformar la societat és favorir-te a ti i a tots els teus. Bueno, el meu pare era molt dialèctic. Era molt dialèctic. I aleshores, bueno, pues digo, no, sí, ja ho sé. Bueno, i el dia de Román, el dia que nos va plantejar Román, digo, mira, hem pensat això. I hem pensat en vosaltres, perquè papa era molt capaç, tenia una capacitat dialèctica terrible, tremenda. Jo al Gregori se lo deia, com ha vist amagat a papà, si no le deixés lluitar, si te'n vas cap... És que a ell s'enredava, al Gregori, això. I digo, però com l'ha vist? I el Gregori nos va dir, és que no tenim una família tan completa com vosaltres no tenim. Digo, perquè és que no teniu petits, ni nens, ni res, i tots sols els tres del partit. Digo, aleshores és que tan complet no tenim, digo, no tenim més remei que sacrificar algú per a la seguretat general. Exacte. I nos va dir si estaven disposats a viure, a agafar tot de seguretat pel partit. Vivían en la Paral·lel, enfront del Thalia, en un tercer pis con ascensor y portera. Imposible. És que clar, Déu-n'hi-do. Són les xivates. Sí. La portera de les xivates. Sí, clar. Nos deien tot el que passava per a casa, tot el que venia. Ha vingut tal, ha vingut igual. Igual que lo deia venir, lo deia la policia. Sí. I aleshores, i el papà va dir, passa això. I el Román, el papà li diu, para Baldo y para mí, encantats, maravillas, están encantats. Podido disposar de nuestra vida y todo lo que tenim. Pero de la Toñi yo no me atrevo. Me deia la Toñi no me atrevo porque té 20 anys. I com le dic jo a una nena de 20 anys que se ha de apartar de família, que no pot tindre amigues, que ha de mentir, que ha de pasarse por lo que no es, por burguesa? Digo, ¿cómo le dic jo? Digo, yo la coneixo i jo no m'atreveixo a dir-li que ha d'estar amagada en casa i que no pot assistir ni a vagues, ni a manifestacions, ni a res de res, que no ha d'anar-hi. Digo, jo lo sento, però jo no he dedicat a la meva filla. I aleshores el Román me va dir, no te preocupes, que ja le dic. Ja li dic jo, ja veuràs. I me va agafar Román, me'n recorda aquell dia me va agafar. Digo, Toñi, tinc que parlar amb tu. Digo,
jo estava molt enterat, clar, perquè anava con el papà, sempre l'acompanyava a portar els paquets, a la gent que tenien en la universitat, a la gent que tenia en SEAT, a la maquinista, sempre anava jo donava el paquet, ell se quedava en el cotxe i jo li donava, sortia a donar-les els paquets. No? I aleshores, clar, jo quan vas veure el moviment que tenia, la innocència de la joventut, o l'idealisme. Sí. Jo digo, bueno, i me diu Roman, digo, és que mira, volem que tots els dirigents que viuen en París vinguen a viure a l'interior, perquè nos estem rebent notícies que no són molt correctes. No trobem que moltes vegades estem desinformats més que informats. Digo, aleshores volem vindre tots a viure aquí a l'interior. Digo, i clar, entre ells el Màxim també, el secretari general, tots volem vindre a viure aquí. Però tenim que tindre una gran seguretat. I hem pensat en casa vostra perquè vosaltres, me va parlar molt clarament, perquè vosaltres heu de molta seguretat i volem, si aconseguiu trobar cases i mitjans de tanta seguretat com voleu vosaltres, digo, pues vindrà persones molt... La primera figura, clar, vindran a viure a casa. I diu, però clar, tenim que tindre... Digo, els papàs estan d'acord, ja he parlat amb ells, però m'han dit que tu eres molt jove i que no has de tindre amigues. Digo, i me va recatar la cartilla. Digo, perquè això, ni de connectar con la família de França tampoc molt. Perquè, clar, si la policia pot vindre a ell, que tiene família a França, a veure com és això. Sospitós, sempre. Los germans. Aleshores, pues, i jo me quedo pensant, y digo, bueno, y vendrían a vivir a España. ¿Qué se me va a pasar a mí por la imaginación? Eso me recuerdo. Uy, pues si ahora hi ha tantes vagues, tantes lluites, si venen tots els dirigents a viure aquí, en 2 dies acaben con Franco. Fem la revolució ja, home, clar. Si ya estarán tan reforçats, pues farem la revolució. Oye, se me va a pasar por la imaginació. Bueno, clar, com no s'havia de passar? La il·lusió, ¿no? Clar. Aleshores digo, sí, conteo en mí. Y digo, el Ramón, pero cumplirás, hay que cumplir porque eso es serio. I sacrificat. Eso es serio. Digo, sí, conteo en mí. Bueno, conteo en mí. 20 anys. Sí, és que clar. 20 anys. Conteo en mí. Sí, van contar en mí. I aleshores se van anar, digo, bueno, pues començarem i van fer i nos van dir, i nos podeu dir tots els amics que tingueu, que podem connectar, no a través vostre, perquè de vosaltres no han de saber ni siquiera que participeu, però nos doneu l'adreça i el nom i nosaltres ja nos encargarem de connectar con tots els noms d'amics que vosaltres sapigueu que poden aprofitar. Pues sí, les van donar 3 amics comerciants que tenien també, que sabien que el podien aprofitar. Les van donar uns germans, el Marc Guillén, Andrés y Pepe Guillén, que han participado en el partido también. Han morit los dos. El últim, el Guillén, fa 2 mesos que ha mort. El últim. Los germans Guillén, que tenien una fundició en Horta. Tenien una fundició en Horta i després se van anar a Ripollet. I en Ripollet ja tenien una fundició, van fer una fundició més gran. Més grossa, clar. I després en Vic. I cada vegada s'han anat. I és que és el més... Diu, aquest segur que els tindreu. Després li van donar la Lola, la Lola, que va fer el monòlogo de la Lola, la Mireia. Sí. Pues a la Lola aquesta també le van donar la Lola i el Miguel de Poblenou, que tenien una fruteria en el mercat i també tenien la majoria de los amics que tenien en comerciant, però eren del partit. I digo, tots aquells los podreu aprofitar. I a la Lola la van aprofitar. Van fer totes les reunions del Central, del Comissions Obreras, moltíssim. I los altres la van aprofitar hasta para fer el treball després, que se va traslladar a fer el treball a l'interior. I lo feien amagats allí en la fundició. Tenien el sòtano, bueno, és una altra... És que tenen quantitat d'històries tremendes d'aquella època, per això van fer tant partit. I aleshores, bueno, le van donar 5, un altre en el Prat, una amiga que tenia una tenda d'ultramarinos en el Prat, i també el Prat també la van aprofitar. O sigui, tots els que le van a donar, la aprofitaven.
Després era molt divertit perquè quan nos trobaven con algú, decía, uy, algún día, bueno, algún día, veían que tenían ganas de dirnos algo. Sí, algun dia ho farem. Algún día ya Perquè no tindràs temps. explicarem. Y nosotros, como lo sabían, claro, pues les habían recomendat. I així i van començar a buscar pis. I aleshores va ser quan van buscar el pis que tinc. Era un pis que estava rodejada de fàbriques, allí en Marina, Padre Claret, Marina, Lepant, Padre Claret. Hi havia la Safa, enfront havia la Safa, que era una fàbrica, que ja. Després estava la Saesa, estava la Sedeta, estava todas fàbriques grandíssimes i por allà no apareixia la policia per res. I tot era de treballadors i de fàbriques i tallers i coses d'aquesta, la part alta on vivim ara són totes cases. Però nosaltres estàvem casa aïllada com a casa. Recordo que tenien el cotxe 1500 i estava solitari, allà aparcava i estava solo en el carrer. Sempre hi havia lloc per aparcar. Sempre hi havia lloc. Igual que ara. Sí. I aleshores estava tot de fàbriques. I aleshores van trobar, perquè en aquella època costava 2.000 pessetes el lloguet, era caro en aquella època dormir. I tenien diverses cases precioses, con calefacció i tot, en Balmes, al mateix preu. Però aquesta casa tenia un taller de cotxes a baix. En l'entresòl tenien un taller de confecció de nòvies, de vestits de nòvia. Després, en el primer, un taller de televisions. En el segon ja havia veïns i en el tercer veïns, i res més. Clar, havia 2 pisos con veïns, 4 o 5 veïns i tots els demás tallers. No havia ascensor, no havia portera, era exterior, con lo qual les finestres podien fer-los... Hem viscut tots els anys de contraseñas, contraseñas con las ventanas, fent la contraseña, si està baixa, si està alta, podia entrar, no podia entrar, les contrasenyes, tota la vida vivint de contrasenya. Aleshores ja van trobar aquesta casa i van veure que la casa reunia, i luego la casa interior reunia les condicions perfectes, perquè a l'entrada havia una habitació, a l'entrada, a la dreta, una habitació que donava a la part on tenien la rentadora i que en cas d'emergència se podia saltar també a una altra casa, o sigui, reunia, i allí van posar el dormitori de Gregori, per si acas, tenia que fugir. Després havia el passillo, que havia el menjador, tenia una habitació del papà, i després havia el menjador, que també se podia tancar la porta y queda la mitad de la casa aïllada de la otra mitad. Con lo cual, según posaban la esa y entraba, si veían que podía entrar, le posaban de una forma la persiana y entraba molt silenciós, y como la porta de su dormitorio estaba al costat de la porta del carrer, pues entrava directament. No feia ni soroll, estava corrent i no tenia per què esperar al carrer. I entrava directament. O sigui, després van viure així, en plan de si és que havia algú. I si no havia ningú, pues ja punçaven i entrava tot tranquil. Però ell sempre havia agafat, el Gregori, la costum de vindre sempre per l'acera d'enfront per mirar com estava la persiana posada. I con aquestes formes van. I després van, com le donava molt la llata, que és el que vens ara, perquè, clar, con 24 anys que tenia, quan va vindre el Gregori, perquè primer nos van enviar de adelanto a veure com funcionava la cosa, nos van enviar a un tal Pardel, i aquest Pardel va estar 3 anys, el Pardel, era del comitè central també, i també estava clandestí, i este era el responsable dels pagesos de Lleida i Tarragona, el Pardel, i le van, abans de, perquè la casa estava preparada perquè vingués Gregori, però abans van provar-la. Clar, home, s'havia de provar primer. I van enviar a Pardell. Bueno, el Román és el que va connectar des del començament. Aquest venia cada 2 por 3 a casa. Aquest no havia problema. És el que és fixo de casa, el Serradell. I el Pardell, quan estava que fumava de eso que huelen tan mal,
que se ven en Valencia, ¿cómo se dice? Los puros esos de... Pero eran fatal, olía más la casa con aquellos puros. Y el pardel, bueno, y que el meu pare le donaba broncas porque al fumar le regalaban los payesos y les llevaba bronca. ¿Por qué tienes que agafar de los payesos tú? ¿No sabes lo que les costa? Y les echaba bronca porque aceptaba los regalos digo que les costaba a los payesos. Y bueno, y el pardel va a estar 3 anys. A los 3 anys, bueno, el Gregori va vindre en el 65. I jo ja, pues, claro, en el 65 tenia 25 anys, 24, 25 anys, 25 anys. Y cuando va vindre, pues, ya estaba bien probada la casa, que ya... Cuando va vindre, pues jo estava molt nerviosa. Quan hi havia manifestacions me posava molt nerviosa, les donava molt... Bueno, hasta el extrem que un dia me va dir Gregori, mira, m'estàs fent petit, te ves molt nerviosa quan estan en vaga o hi ha manifestacions perquè no pots anar-hi. Tu, si peteixis massa, si creus, me va posar a la taula, si creus que la teva activitat, si t'organitzem con la joventut o t'organitzem en moviments clandestins, si tu creus que el teu treball serà més important, tu veuràs quines formes de plantejar-me-lo. Això no lo vas veure bé. Digo, calla, no me facis cas. Si tu creus que la teva activitat serà més important para recuperar la democràcia que la seguretat que tenim vivint aquí en la casa, jo busquem una altra casa, no serà com aquesta, però buscarem una altra casa i t'organitzarem en un lloc de lluita. I clar, plantejar-la així, digo, no me facis cas, bueno, no me facis cas, me passa. Digo, bueno, però és que me poses, digo, és que jo estic patint de veure que tu estàs patint de veure que no te pots incorporar a la lluita activa. Exacte, no poder ser activa. A la lluita activa. Eres activa a la teva manera. I aleshores, pues jo me vas posar a apuntar-me a los escacs. El papá me havia ensenyat los escacs i me vas apuntar a los escacs. Ahí vas tindre una sortida que me vas llençar tota la meva ràbia contra el tauler, en el tauler, contra els reis. I és contra los reis. I aleshores lo van petir los reis contraris. Los Borbons, me va pensar que eren los Borbons. Aleshores, clar, pues vas començar a jugar, és el que vas començar a jugar. Cuando vas quedar subcampeón en el 69, vas quedar subcampeona de Cataluña. Bueno, ya en el 65 vas quedar subcampeona y también en el 69. Y en el 69 vas quedar subcampeona y ya va a ser cuando me va a venir la nota de que estaba clasificada para ir a jugar campeones y subcampeonas de cada región de España, a anar a Santander a jugar el nacional. Que Déu-n'hi-do, es diu ràpid, I aleshores el Gregori, el meu pare, diu, pues ves, eren junt. Diu, però com vols que vagi? Si vosaltres estem ja en ple negoci, en los gelats y refrescos, en la playa, es cuando ya el Forta. Y el Gregori, ves. Digo, pero si para los escacs tinc que estudiar, tinc que posar-me al dia de l'estudi, perquè las aperturas varían y siempre hay cosas nuevas, ¿no?, en la apertura y hay que estudiar, hay que estar al día. Y me dijo, bueno, pues cuando vayas allí comentas con los demás y te posas al día enseguida. Y el Gregori me dijo, no me facis això, perquè tinc molt remordiment, almenys donar-me la satisfacció d'estar en aquesta tranquil·litat, que no t'evito que pots sortir de casa una i no cosa passa que res. t'agrada, que almenys que la facis. Y yo le vas a decir, digo, sí, pero es que estaré petint de que los papás ya son grandes y están con el negocio y necesitan la meva ayuda. Me van a buscar 3 personas para cumplir el meu treball sol. 3 personas, para que yo vegi que el papá les quedaba ayuda. Y todos los 3, se van a unir los 3, el papá, la mamá y yo, pero el papá y él se van a unir, veste, que tú eres capaz. Y el papá y él van a comenzar. Pero si tú en el moment que arribis comentes i eres capaç de remuntar tot el buit que puguis tindre d'actualitzar-te. T'actualitzaràs ràpid
I, bueno, I així va ser. I així va ser. I així va ser que vas arribar i claro, vas emplear. Además el papa diu, mira, tens una que las domines molt bé, que és l'apertura Ruy López o espanyola, que le diuen l'apertura espanyola, és la Ruy López, i la dominava molt bé. Les 15 primeres jugades me les tenia molt... I diu, i aquesta la domines molt bé, i és de molt atac, i tu necessites una apertura d'atac, i con aquesta, cada vegada que jugues con blanca, segur que la guanyes. I la francesa és la que tens muy dominada con les negres. Digo, pues adapta-te solament a aquestes dues apertures, i és l'única que jugué, que participava. Després el mig joc ja és cosa molt personal. Digo, però aquestes dues, les jugues de la francesa i l'espanyola, i aquestes te les saps molt bé, pues, bueno, entre los dos me van a ayudar, però Gregori me va posar la moral de que por favor no le fessi petir de que me tenia amagada allà en casa. Me tenia amagada en casa. Home, està bé. Aquest és una de les anècdotes que tinc de Gregori, i sempre me'n recordaré d'ell en aquest sentit, de que va ser el culpable de que quedés subcampiona d'Espanya. Déu-n'hi-do. Bueno, ara per seguir ja avançant, arribem ja a la transició, a la mort del dictador, i hi ha una frase que s'ha repetit molt i que s'ha repetit sense parar i que l'hem hagut de sentir molt ara en el 50è aniversari, que ha sigut que el dictador va morir al llit però la dictadura va morir al carrer. Tu hi estàs d'acord? Tu creus que la dictadura va morir al carrer si és que va arribar a morir? No. Por desgràcia, no. Per desgràcia, moltes de nosaltres, jo he sigut una de les crítiques, de les que me vas revelar, bueno, tant de crítica que en un moment donat pues, me vas enviar una carta que me va dir, el Román i el Roser Serrat me va dir, no tenies que haver enviat aquesta carta. Vas enviar una carta perquè no estava d'acord con moltes de les coses que s'estaven fent. I, bueno, y allí en el partit he tingut una situació molt crítica, perquè una de les coses, quan vas estar de secretària, va sortir en el 80... En el 82 va ser quan van fer el trencament de PSU-PC, van passar, el papa i jo van passar al PC, bueno, van passar, le van demanar a la mamá también para pasar, porque eran los tres del PSU. Y la mamá, clar, el Gregori se va quedar en el PSU. Dos amics també se van quedar en el PSU, molt amics, i que sabien que eren molt comunistes. I la mamá los tenia molta estima. Aleshores le van dir a la mamá, cuando van a agafar el carnet del PC, le van dir a la mamá, va mamá, agafar-lo tu també. Jo, le vas dir. I mi mamá me va dir, no agafa cap carnet, ja estic tipat, en tots els llocs hay comunistes. Por lo tant, jo me quedo, ja no me agafo cap carnet hasta que no estic junts una altra vegada. I la meva pare, digo, ay, pues el PC és el Partit Comunista Català. I me acordo que la meva mare va dir, digo, el meu pare, deixa la teva mare i deixa la llibertat que faci el que vulgui. No, que ja prou... Ja ha tingut una vida prou intensa. Ja ha tingut una vida prou activa. Doncs sí. Deixa-la que descansi una miqueta i ja lo pensarà. Me recordo les paraules del meu pare eren més... I jo, bueno, ja me vas callar. I bueno, sobre això tenia. I una de les coses que deia és que no hi ha dret. Bueno, me preguntava el meu pare en això, perquè el meu pare era més disciplinat que jo, Sí. Jo era més respondona en el partit, més crítica. El meu pare era més disciplinat. I me'n recordo que le deia al meu pare, és que no hi ha dret que nos digueu que ¿dónde se ha vist los pactos de la Moncloa? Digo, ¿dónde se ha vist un partit en minoría que pacte con los burguesos y que nos digan que nos paralicen? Si lo único que tenim de força, para mi parer, lo único que tenim de força és la mobilització de la classe treballadora. I la presència al carrer. I sortir al carrer és l'únic poder que tenim. I si tenim minoria, i nos diu encara nos esteu frenant d'això. I a més, ocultar dels nostres antepassats que tanta gent ha caigut i no poder explicar la memòria. Però què estàs dient? Digo, jo no lo trobo bé. Jo no lo trobo bé. I mira,
ho sento, no hagués sigut... Però la raó, la història ha donat la raó. Yo no tenía la experiencia política que los padres o los demás se basaban en la... Yo me basaba en la lógica. Digo, pero ¿cómo es posible que abandoneu tant morts i tant companys que han passat pressió i repressió i que l'olvideu perquè diguin que no és políticament correcte? Però què és això? Que no és el moment. Tots els moments són per recordar als nostres represaliats. Però què diu? Y el papá decía, no, pero bueno, ya vendrás, no, pero papá no tampoco me atrevía a la rara. No, en eso se callaba. Ho matisava, en tot cas, no? Lo único que decía, no, cuando ho fan es que vete a ver cómo lo han fet, los acords que hi ha. ¿Qué acords? Mira los acords que van ser d'oportunisme. Aleshores, digo, yo no, aquestes dues coses, los patos de la Moncloa me reventaban. Porque eso de paralizarnos, que no pogués... Digo, pero la burguesía, la patronal, cumplirá todos los pactos que le vinguin bé a la patronal. Pero, clar, no cumplirán los de los trabajadores. Si a los trabajadores no poden mobilitzar-se por lo que no se compleixi, pues què classe de pactos són aquests? No es perjudicaran a nosaltres? No es pactaria res. Compliran el poble? Bueno, en aquest sentit jo les discutia, ¿no? Sí. Y bueno, vol dir que, bueno, por eso ahora nos discutes algunas cosas que no ves clara, digo, porque cuando la juventud a lo mejor jo ho fa, tindrà la seva raó, però jo en aquest sentit he sigut com de jove, he sigut una miqueta crítica, pues... Ja això va dins ja de la personalitat. Ahora no me atreveso a llevaros la contraria. Clar, ara arribem ja llavors a la situació d'actualitat, no? Llavors, mirant-ho ara fredament i també des de les associacions com la vostra, en quin punt creus que es troba la memòria democràtica avui? Com creus que està actuant les institucions i què creus que heu de fer des de les associacions i que hem de fer des de les associacions i fundació per tal de treballar tot l'àmbit de la memòria democràtica i aconseguir que la gent jove que potser no ha viscut tota aquesta trajectòria entengui per què és important parlar d'això? Pues mira, pues yo por las meves experiències que estic tenint con la joventut en les escoles, que ja són molts anys, jo quasi, bueno, des que estic en l'associació pràcticament que estic basant a les escoles, però clar, arribo a poquet a lo que és els mitjans d'informació. Clar, és molt poquet. Però una de les coses que he comprovat és que la ignorància és el que fa que la joventut se'n vagi con Força Nova i companyia. Perquè el que estan dient con Franco se vivia mejor és pura ignorància, pura ignorància i pura no saber què ha sigut el franquisme. Però quan estem en les escoles, expliquem a los joves, jo veig que els joves posen molta atenció i precisament un exemple que van tindre és el Pau me va presentar en un acte que van fer a Sarrià, en un col·legi privat de nens, de pijos. Pues el Pau me va dir, mira, aquests tres són de Vox. I jo me vaig fixar en uno que estava al costat d'ell. I estava molt atent, i se va aguantar 2 hores escoltant-nos a 4. Entre ells anava el marit de la Bufil, de la Rosa Bufil. En Joan Lou. El Joan Lou, la Bufil, la Rosa i jo estava i jo. I van parlar con aquel... Bueno, al final le vas preguntar, me vas a acercar, porque le veía que estaba molt atent, a aquel de Bou, el Pau me va dir, digo, son de Vox. Y digo, y son de los que gallitos. Gallitos. Y le vas a anar y digo, ¿qué t'ha semblat? Y me va dir, me he quedat, digo, ya me había vist que estaba molt atent. Digo, sí, por eso te pregunto. Digo, es que mira que he estat con els meus pares, con la família, i mai he escoltat res de los que acabo d'escoltar aquí. Jo, aquest no me semblava el país. És que me semblava que vivia en un altre país. Jo el que vostès estaven explicant és que no sabia res de res. Digo, ja ho penso que no sabeu, per això lo expliquem. El que passa és que arriben a pocs. Digo, però per això lo expliquem, perquè nosaltres lo hem vivint i hem sigut a aquest país. I a més te dic una cosa, que els millors espanyols, els millors patriotes que ha hagut han sigut els exiliats.
perquè són els que han tingut les maletes preparades i no han volgut mai, sempre pensant en tornar al seu país. Absolutament. Digo, sempre tornant al seu. I són els millors patriotes que ha tingut el país. I les estan acusant de lo contrari. Digo, no, és que jo pensava que no volien, no era espanyol ni volien vindre. Digo, clar, és la ignorància. És que el que els estan manipulant és per la ignorància. Us estan rentant el cap per la ignorància. Perquè vosaltres no sabeu escoltar a nosaltres, però és que pregunteu per altres, no solament a la vostra família, a altres també, que trobareu molts altres. I aleshores va veure un altre noi, i dice, sí, perquè el meu avi i la meva família també són republicans i també conten coses semblants a les de vostè. I li vas dir, estàs veient? És que és la ignorància, el que us està arrastrant en la ignorància. Perquè tu vas, bueno, pues al dia següent me va enviar un WhatsApp el Pau dient que aquell noi havia demanat... No, al dia següent la Rosario no havia vingut a aquesta classe, era el següent, perquè el Pau me va arribar, me va dir, m'ha dit aquell noi que si podia, que demà ell no venia a la seva classe, però si podia assistir ell personalment, que li havia agradat molt de coses que no sabia. Digo, veus? Aquest és un noi que ara se lo pensarà si continua o no continua, perquè ja estan enterats d'altres vides, altres coses que ha hagut en aquell país. Clar, aquest és una miqueta també el missatge d'esperança, no? De que a la que li dediques una miqueta de temps a parlar d'aquestes coses, els nois, les noies més joves ho raonen, no? I reben informació que abans no tenien i llavors a partir d'aquí és com podem transformar també la societat. És que inclús la persona que més o menys sap o que té unes idees, és molt bo que sàpiga de veritat el que ha passat, perquè ha sigut tan terrible, el franquisme ha sigut tan terrible, tan dolent, perquè és que és un silenci que, bueno, no teniu només que pensar que la gent de tota aquella època ha mantingut un silenci per la por, i el silenci que ha posat als seus fills i als seus nets ha sigut per la por, perquè pensaven que així cuidarien i salvarien els nens, pensant que no és això, que si les expliques, si parles amb ells, què m'ha passat a mi? Jo a la joventut m'han explicat i no he parlat. Gregori ha entrat clandestí en casa a 65 i ha sortit en el 60, va sortir en el 60 legal. O sigui que són 12 anys que ha estat en casa, vol dir que hem fet molt bé la seguretat. Doncs sí. I ha sigut com una jove que m'he mantingut també silenciosa, perquè jo he estat con los escars con gent diferent, podia haver parlat, no? Sí, podria haver escapat en qualsevol moment. Te podia haver escapat algo. O sea que cuando me van a explicar que hay que pensar también una miqueta de eso. Una jove de 20 anys que le explican las consecuencias de si parla lo que pot passar, pues jo no he caigut a la presó i en canvi he estat tota la meva vida ni un sol moment estant sense lluitar. Perquè després quan van sortir a la legalitat, o sea, el Gregori, jo me'n recordo quan van agafar el Gregori, pues estava en casa i el Román nos va trucar a casa a les 12 de la nit dient, el Gregori no ha arribat, digo, no, i estem molt preocupats, inclús no he sopat, perquè sempre posem d'horari a les 10. Si a les 10 no ve, ja estem preocupats. Digo, no us preocupeu, que és que està en una reunió i estarà tota la nit, perquè dormessin tranquils. Digo, estan en una reunió i estarà tota la nit. O sigui que fins demà no us preocupeu, que no passa res i que està bé. Digo que no, bueno, i al matí del següent dia, a les 8 em va trucar, digo, no, ahir us vas mentir para que dormessin. Digo, perquè l'han detingut ahir a la nit, le van detindre, digo, però no us preocupeu que el mobilitzen, està tot mobilitzat i tota la gent anirà al Palau de Justícia, està citat, no us preocupeu que no estarà molt de temps. Clar, se van deixar caure, ja com va veure lo de Carrillo de Madrid y todo, se deseaban para ya legalizarse porque ya no tenía sentido. Y aleshores, pues, ya a los 48 horas, pues se va a presentar en casa tot. Ya soy legal, ya va a sortir legal de la policía.
Y yo, en vez de decirle, pues felicidades, enhorabuena, digo, así yo soy legal también. Pues, Ja puc anar a una manifestació. como no. Me recuerdo, como no me deseábamos, digo, así yo soy legal también. Y él se va a riure. Digo, sí, bueno. Digo, pues ¿dónde me poso? ¿Dónde vas a lluitar ahora? Y digo, bueno, ya tornaré, que ahora tiene el coche abaix, digo que está el coche que me porta con a casa nova, me portan, que me están esperando, ya pasaré. Y sí, a los 2 o 3 días va a venir a casa, y digo, bueno, ¿dónde nos pusem? Digo, mira, lo he pensado, y he pensado que los 3 habéis estado a la presó. Y como los 3 están en la presó y tenían una gran campaña de l'amnistia, pues tenint la campanya de l'amnistia, pues podeu posar-los en l'associació dels polítics que ha començat aquest any, en el 76, en febrer, ara l'any que celebraran el 50 aniversari. Digo, i en febrer del 76 ha començat i ara han agafat un local en Porta de l'Àngel número 7, que és el local on està ara el DMD, de Muerte Digna. I ahí estaven nosaltres abans. I digo, han començat, digo, i aleshores va ser el 27 d'octubre. Bueno, pues a la setmana següent van anar la mamà, el papa i jo i nos van fer socis Tots 3. al Porta de l'Àngel, a l'associació. Només entre l'associació me va passar el que a tot arreu. Me van agafar el Campos, el secretari, I apa. me va agafar l'Antoni Campos, digo, ¿tens temps para venir a ayudarnos? Digo, sí. Digo, pues mira, comença perquè tenim una faenada. I digo, i m'han dit, o sigui, ja l'havien avisat, segur que el Gregori, m'han dit que tens cotxe i portes cotxe. Tenia 37 anys jo. I que portes cotxe. Així que diu, i les vindrà molt bé per anar per tota Espanya con la campanya d'amnistia. I me van posar de company per anar al Narciso Julián i la Sole. Narciso Julián era un camarada parecido a Gregorio López Raimundo, era una maravilla. Y a Marcos Ana. Eran dulzura, encanto. Eran unas personas que la bondad la llevaban en la cara, pero la llevaban, los 3 eran iguales. Me ha tocado estar con unas personas tan buenas, tan maravillosas. Y Narciso Julián era un encanto. Y la Sole era oso. Como no tenían fills, me van a agafar como una filla. I vas viatjar, bueno, en Madrid vas anar 3 o 4 vegades. Clar. I dormien en casa del germà de Narciso Julián. I, bueno, jo tenc uns records meravellosos d'aquestes lluites. He lluitat, però molt bé, molt alegre i m'han mimat molt. Alegre i combativa, que això sempre està molt bé. I com sempre, com gent gran, doncs m'han mimat. Doncs ens guardarem a la data del 50 aniversari de l'Associació d'Expresos Polítics del Franquisme per celebrar-ho l'any que ve i acomiadarem aquí l'episodi d'avui, la sessió d'avui. Moltíssimes gràcies, Toni, per acompanyar-nos i per explicar-nos. I després mi lluita personal va durar tot el postfranquisme. Vas estar en la lluita de la sedeta, vas estar, ja no vas parar. Clar. Ja sortia al matí i no tornava a la nit a casa. Com avui mateix, no? Bueno, sí, sembla. No he trencat la costum. Doncs moltíssimes gràcies per explicar-nos amb tal luxe de detalls la teva trajectòria de lluita per la dignitat. Moltíssimes gràcies a les persones que ens heu acompanyat en la gravació i gràcies a tu que ens estàs escoltant. Per tant, ens veiem en el pròxim episodi. Fem Memòria, Fem Democràcia és un podcast original de Cooperativa TV, produït pel Viver Cooperatiu amb la col·laboració de la Fundació Neus Català i l'Arxiu Històric de Roquetes Nou Barris, amb el suport de l'Ajuntament de Barcelona.